Història de Xixona al balcó, festes en 1801. Una reial cèdula de Carles III del 15 d'octubre de 1771 havia prohibit totes aquelles festes on s'utilitzaren focs artificials i tirs d'armes de foc per evitar problemes d'ordre públic. Alcoi i els pobles de la nostra contornada havien presentat memorials al Real Consell per a que autoritzara la celebració d'alarde i el tir d'armes de foc durant les festes en honor de sant patronos de cada una d'aquestes poblacions. Xixona, el 2 de novembre de 1800, l'Ajuntament va acordar presentar un memorial al Real Consell per a que autoritzara la celebració d'unes festes dedicades a Sant Sebastià. En aquest memorial es detallava el profundo amor que sentien els xixonencs per el sant i deia el següent: el celo piadoso y cristiano de Gijona, con motivo de tener al glorioso mártir San Sebastián por patrono, acostumbraba tributarle anualmente en su octava los cultos públicos y solemnes, y además bailes y otras diversiones, que en ninguna época habían producido incidentes por el civismo y educación de los ciudadanos de Gijona, y también por las buenas medidas y precauciones tomadas por la vigilancia del Consejo y capitulares. Además, se afegía que este any de 1801 anava a ser especial per a xixonencs, per lo següent: esmerándose los vecinos en demostrar su devoción al santo, construyendo mediante limosna una magnífica capilla en la iglesia parroquial, a donde deseaban trasladarle el próximo 20 de enero. És a dir, s'havia construït una nova capella al costat de l'altar major i el que volia fer és traslladar al santet a la seva nova ubicació i celebrar-li unes grans festes. Per això demanaven el següent permís. Como para el acto de la traslación anhelaban no solo singulares funciones de iglesia, sino también algunas otras profanas, se dignase permitir que anualmente en la octava de dicho santo pudiesen los gijonencos celebrar el baile de torrente, los días que el ayuntamiento juzgase oportuno en dicha octava, 3 días de fiesta de pólvora, y que en la procesión obsequiasen a su santo disparando con pólvora sola, fusiles y otras armas de fuego. Després d'una farragosa tramitació administrativa, el permís va arribar el 13 de gener i així es van fer festes en honor a Sant Sebastià el 20 de gener de 1801. I això és tot. Ja saps, si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.